Aquí hi ha un error. Així m'agrada més. Em dic Charlie Joe Jackson i no suporto llegir. Si tu tampoc hi fas tot el possible per no haver de llegir mai, sé exactament com et sents. No estàs sol. Et deus preguntar, com és que he escrit un llibre si no m'agrada llegir? Tot va començar el dia que la mestra ens va fer llegir un llibre que es deia El pacte d'en Billy. Ja feia uns anys que el meu amic Tim i jo teníem un tracte. A canvi de sandvits de nata, ell m'explicava de què anaven els llibres. Fins que es va cansar i va deixar de fer-ho. Des d'aquell dia vaig haver d'empescar-me noves tècniques per no llegir. Tens ganes de llegir, germaneta? Quina barra, Charlie! Aquest cop i prou! Vaig canviar lectures per amor. Però aquestes tècniques no van funcionar i us podeu imaginar les conseqüències. Tens dues opcions, Charlie. Escriure un llibre de 150 pàgines o llegir 10 llibres i fer-ne un resum. I aquest és el resultat, una guia per no llegir. Visita el meu blog